Sí, el partit de diumenge per nosaltres és molt important perquè volem començar la segona volta i l'any 2023 amb 3 punts per començar amb una energia diferent i donar-li la volta a aquesta primera volta una mica irregular que hem tingut. Volem ser més regulars i al final ficar-nos a dalt, que no és cap altre l'objectiu que fer el playoff. Sí, ha vingut bé, sobretot tancar l'any amb victòria. El jugador se'n va a les vacances de Nadal doncs més content i més tranquil, i ens ha vingut bé per desconnectar, i després sobretot hem aprofitat per treballar molt doncs, aquestes 2 setmanes sense lliga, doncs, repassar diverses coses i sobretot mentalment doncs, canviar la mentalitat i energies renovades per començar, com t'he dit abans, el primer partit de Lliga fent un pas endavant i amb una ambició diferent que la primera volta. Estem convençuts que volem estar a dalt i que podem estar a dalt, que tenim plantilla i jugadors per estar-ho. No, la Grama és un rival que no... Crec que la classificació crec que hauria d'estar més amunt. Té molts jugadors doncs, amb experiència tercera i és un equip doncs, intens, sense pilota, que t'ha d'apretar fora camp rival, i amb pilota un equip que proposa, que té jugadors amb bon peu i jugadors doncs, valents per treure-te la pilota. Llavors hem d'estar molt atents i no refiar-nos ni un pèl del rival de diumenge, perquè segur que voldrà començar igual que nosaltres la segona volta i serà un partit superdisputat.